Moció d'Esquerra Unida per la utilització de la banca ètica en transaccions d'Ajuntament. Señora secretario, perdone que antes no le he pedido a la secretaria que leía el dictamen de la comisión. La Comisión Informativa de Régimen Interior y Especial de Cuentas, en sesión celebrada el 19 de septiembre de 2012, dictaminó favorablemente la siguiente propuesta de acuerdo. Que l'Ajuntament de Montcada incorpore un compte de la banca ètica a les seues gestions financeres, per exemple, d'estalvi, inversió, moviments bancaris, d'ingressos i pagaments, fent compatible l'operativitat en les gestions econòmiques i financeres amb aconseguir millores socials i ambientals. Senyor regidor. Vale, ja tinc el torn. Ja puc. Bé, el nostre grup presenta una moció per a que tots reflexionem quina direcció tenim que prendre en aquest món tan deteriorat. L'economia ha d'estar al servei de les persones i no les persones al servei de l'economia. A partir d'ací naixen les finances ètiques i dins d'elles la banca ètica, que ofereix productes i serveis per a particulars i entitats com pot ser el nostre Ajuntament. La innovació està en que aquesta banca ètica sols finança projectes del sector sostenible d'economia real, que aporten un valor afegit social, cultural i mitjambiental. Per economia real s'atén tota aquella activitat econòmica no especulativa i fora dels mercats secundaris. Això és, els projectes financiats per el crèdit banca ètica deurà de generar directament béns i servicis. El concepte de banca ètica, no confondre amb banca cívica, és un conjunt d'entitats financeres que els seus productes no estan condicionats exclusivament al criteri de màxim benefici i en alguns casos fins i tot tenen una estructura de cooperativa que ve al pèl en la moció que presenten vostès. Des d'ací ja estem fent una proposta. Aquest tipus de banca sorgeix en part per el moviment d'economia alternativa. D'aquesta manera, vaig a posar un exemple, els estalvis d'una ONG que treballa per la pau al món, aquests estalvis podrien estar sent invertits sense saber-ho en armament per part de l'entitat bancària. Així, s'exigeix l'aplicació de l'ètica dels negocis i la búsqueda econòmica alternativa que gestiona els recursos econòmics amb objectiu de satisfer la necessitat dels ciutadans i les ciutadanes. En definitiva, que els beneficis dels nostres diners als bancs es destinen per a finançament d'activitats culturals, comerç just, energies renovables, restaurar el nostre mig ambient i de més activitats relacionades. Gràcies. Moltes gràcies per banda de Compromís. Nosaltres adelantar que anem a estar a favor de la moció i com bé ha explicat el company d'Esquerra Unida, la banca ètica està fonamentada en 4 punts, que són estar en contra de l'especulació, pensar que l'objectiu final no és únicament l'obtenció del benefici màxim, se fonamenten en la transparència i, com ha dit el company, financin els projectes amb més impacte social i mediambiental. A priori, com dic, la moció nosaltres l'anem a recolzar-la. L'únic problema, llegint qüestions sobre la banca ètica, estableix que la banca ètica està baix la supervisió del Banc d'Espanya en matèria de liquiditat i transparència. Una cosa que a priori no tenia que ser cap problema, que tenia que ser una cosa òbvia, al nostre grup sí que ens preocupa un poc, perquè en vista de la situació econòmica del país ens preguntem si el Banc d'Espanya ha supervisat de manera correcta i eficaç els bancs i les caixes d'estalvi per a controlar, ja que evitar pareix que era difícil, aquesta crisi econòmica. Els propis inspectors del Banc d'Espanya estableixen que el Banc d'Espanya no ha fet les coses com cal, no? I nosaltres també ho pensem. I considerem que mentre que el governador del Banc d'Espanya estiga assignat a dit pel partit polític de torn que està governant, la situació dels interessos socials estaran sota els interessos polítics i econòmics. I una altra pregunta que se fem és, visto lo visto, qui supervisa el Banc d'Espanya? Res més, gràcies. Moltes gràcies per banda del Partit Socialista. Senyora Verdaguer. Bona nit a totes i a tots. Des del grup socialista recolzem la moció presentada per el company d'Esquerra Unida i entenem que aquest tipus d'entitats
estan compromeses amb el desenrotllament del denominat quart sector, que a més d'atendre als col·lectius més dèbils i amb necessitats de cures especials, financen empreses socials i organitzacions sense ànim de lucre, que treballen en temes de discapacitat, integració social, salut i atenció social, cooperació, el desenrotllament i el comerç just. Per això compartim que val la pena estudiar les possibilitats que ofereixen aquest tipus d'entitats que en aquests moments de desmembrament de l'estat de benestar pels governs estatal i autonòmic del Partit Popular poden ajudar a mantenir un cert grau de cohesió social per mitjà de la seva col·laboració en les àrees socials més vulnerables. Muchas gracias, señora Verdeguer. Señor Gallego. Sí, buenas tardes a todos. Bien, en principio, el Partido Popular no tiene ningún problema en trabajar con la banca ética, ni de estudiar las 8 entidades que operan en España y que, bueno, después de la Comisión de Hacienda estuvimos echando un vistazo y tienen sus características que pueden o no pueden en algunos casos trabajar con entidades públicas como el Ayuntamiento de Moncada. Nosotros lo que entendemos que hacer una moción para que trabajemos con una entidad financiera, sea ética o no sea ética, sea cívica o no sea cívica, pues creo que no es el modelo adecuado de cara a la intervención municipal. Lo que nosotros decimos, por lo que hemos visto de la propuesta que ustedes hacen, como entidad financiera, no en lo que destinen sus capitales, que en este caso usted dice que lo destinan a lo que lo destinen, no lo conocemos, por lo que no podemos opinar, pero lo que sí que le podemos decir es que no hemos encontrado ninguna representación para poder hablar con ellos. Todo es vía internet y, por lo tanto, hablando con la intervención municipal, vemos que se dificulta un poco lo que pueda ser la gestión del día a día. Por lo tanto, no nos parece mal, pero no vamos a apoyar la moción porque creemos que no es operativo hasta que de verdad no sepamos con quién tenemos que hablar y cómo se tiene que gestionar esa relación. Gracias. De todas maneras, si me lo permite el señor Gallego, yo le pedía que le dejara sobre la mesa. Por una sencilla razón, la ley de contratos a la hora de administrar no nos permite poder hacer eso que usted dice. Hablemos con el interventor, veamos un informe jurídico. Nosotros no tenemos ningún problema a trabajar con esa o con cualquier entidad financiera, pero será si nos dejan. Nosotros no somos libres de hacer lo que queramos, hay una legislación que te obliga. Entonces yo preferiría, por no votarla en contra, dejarla sobre la mesa y en el próximo plenario la volvemos a traer, pero cuando usted se haya sentado con el señor Gallego y con los distintos portavoces, con el interventor, para ver cómo podemos hacer esto. Si es una cuestión de declaración de principios me parece muy bien, pero si es decir que el ayuntamiento trabaje, es complicado, si cumplimos lo que dice la ley. Bé, jo no tinc cap problema de deixar-la damunt la taula sempre i quan, home, si me digueu que ara mateix aneu a votar en contra, doncs la deixem damunt la taula i si cal parlar en l'interventor, doncs se parla en l'interventor i s'explica el que faci falta. No tinc cap problema. Abans de que me la tireu darrere, doncs jo me sente i se parla i se comenta el que faci falta. Gràcies. Pues entiendo que se deja sobre la mesa la moción y en la propia Comisión de Hacienda pasará y al próximo plenario está la voluntad de que venga. Muchas gracias, señor regidor.